sé que això no li ha impedit, per contra, fer classe de dret penal cada dia. Un exemple que il·lustra les primeres jornades sobre accessibilitat que fa la Universitat de València. Emiliano diu que sense el suport de la Universitat de València, la ONCE i els seus companys no hauria arribat a complir el seu desig de ser professor, però també hi ha molt d'esforç personal i de ganes de tirar a terra les barreres que la seva discapacitat li posa al davant cada dia. Yo tengo un problema casi de ceguera, no tengo ceguera total, tengo una visión de un 5% en lo que sería agudeza visual y un campo visual inferior al 5% en un solo ojo. La vida es un poco más lenta y entonces hay que organizarse mucho cualquier paseo que uno tenga que dar o cualquier actividad que tenga que hacer. La tecnologia suplís la mancança de visió. Lupes per veure el mòbil, ordinadors que tradueixen a paraula el que escriu i paciència per a corregir els exàmens d'una manera diferent. Para dar clases es curioso porque los alumnos se acostumbran enseguida. En el Departamento de Derecho Penal lo tenemos fácil porque la mayoría de los exámenes son orales. La Universitat de València fa un esforç per obrir-se a les discapacitats celebrant les primeres jornades sobre accessibilitat i universitat. Encara ens queda un gran recorregut perquè hi ha moltes malalties que van apareguent o discapacitats en les que apareixen nous productes de recolzament. Participen afectats d'ELA, persones amb implants coclears o cegues i posen damunt la taula reptes d'estos col·lectius per aconseguir la igualtat d'oportunitats. Sucesivas curas